Jo vaig veure per BBC Notícies que se donava aquesta opció de poder-ho fer i dic, per una vegada que no es deixen triar on van destinats els pressuposts, vaig dir, pues, res, anem a fer-ho i en 5 minuts ho vaig tenir fet. Bé, perquè és un edifici que m'agrada molt, molta estona que està sense tenir un ús per la població. Crec que se poden transportar moltes oficines d'ajuntaments o de govern o conselleries, el que sigui, ja, i deixar de pagar el lloguer. Es van proposar també lo del bar de dalt, que si ja en pugui tenir accés perquè té unes vistes impressionants de la badia i que si ja també pugui participar una mica d'aquest edifici. Això va ser perquè ara molta gent va votar, que no només és el meu vot, sinó s'ha votat perquè molta gent ha volgut que aquest edifici sigui funcional. Se trata de reformar els edificis, no se trata de construir, sinó tenim moltes coses que estan sense fer-ne ús i ara és important que torni a donar-ne un ús important. Perquè s'anima. Primer, que és molt fàcil, i segon, que no val queixar-se si després quan una persona te dona l'opció i propostes que és superfàcil de fer, la gent no ho faci, perquè és molt fàcil queixar-se de les coses, de que no fan tal, i quan te dona una opció de triar, fes-ho, te dus 5 minuts, 10 minuts, si una persona no té accés a una xarxa o tal, té un fill, un cosí, un germà que te pot ajudar a fer la proposta, vull dir, és molt fàcil.